Comienzan ya a fundirse como parte de nuestros paisajes más inmediatos. Son los pujantes huertos urbanos de carácter social destinados al autocultivo. Es lo que algunos llaman el huerting. Este proyecto combina a la perfección tres engranajes fundamentales: sustento, ocio y recuperación del territorio. La Diputación de Valencia ha querido respaldar económicamente este proyecto social con compromisos con los ayuntamientos locales que utilizan zonas en barbecho con un fin social y agrícola, sin olvidar la función de saneo de espacios urbanos. Que la gent pugui vindre i en xicotetes parcel·les, perquè crec que són de 24 o 25 metres quadrats, poder tindre un lloc on entretindre's i al mateix temps fer productes per a casa d'ells, per a consum propi. En Burjasot ya es tiempo de recolección. Cerca de un año ha pasado desde que estos huertos urbanos de la plaza del Portalet se pusieron en marcha. Ahora la diferencia salta a la vista: 100 parcelas individuales que ya dan fruto. Para ejecutar el proyecto impulsado por el Ayuntamiento de Burjasot, la Diputación ha invertido 40.000 euros en la transformación del solar en terreno de cultivo. El projecte bàsicament el que tractava és de recuperar aquest espai, que era un espai d'horta tradicional que havia quedat abandonat, i a la vegada de donar una oportunitat a algunes persones en determinades necessitats socials de tindre un element d'autosustent, de poder treballar la terra, una motivació en la seva vida quotidiana i a més una forma també de distraure's, d'ocupar el temps i de fer relacions socials. En otras localidades ya comienzan los preparativos previos a la siembra. Es el caso de Alcácer, que aprovechará para huertos urbanos un solar rehabilitado por la Diputación. L'Ajuntament d'Alcácer ha pres aquesta zona esplèndida, este paratge esplèndid de l'antic motor d'aigües potables, i el que està fent és habilitant unes parcel·les que s'anomenen d'horts d'oci. Se trata de 30 parcelas individuales para uso propio y 6 para entidades solidarias que se concederán con un límite de tiempo de 2 años para solicitantes empadronados en el municipio. Tenen recagoteo i s'han dividit per edats. Hem dividit 10 parcel·les per a aquells jovens que vulguin introduir-se en l'agricultura ecològica, 10 parcel·les per a persones entre 25 i 40 anys i després per a la tercera edat. I també per a entitats. Hem deixat 6 parcel·les per a les entitats, com Creu Roja i Càritas, per si volen utilitzar aquestes parcel·les per a revertir-les en aliments per a la gent que ho necessita. Una nueva forma de fomentar la agricultura ecológica y potenciar la autoestima social que gana cada día más adeptos porque, como dicen, el huertín te cambia la vida.